Estem en la falla, Joan Ramon Jiménez, i anem a fer unes preguntes a la fallera major, Marisol, i a la fallera major infantil, Naroa. Comenteu-nos què és per a vosaltres la falla Joan Ramon Jiménez. La falla Joan Ramon Jiménez és la bomba, perquè a banda de que va explotar l'any passat la nostra falla, és una gran família i un lloc on vinguem a divertir-nos, a fer família, vamos, és el tot. Per a mi la falla Joan Ramon Jiménez és com la meva segona casa, on tinc ahir a tots els meus tios, a totes les meves ties i a tots els meus tetes. Una família que la vull molt. Comenteu-nos què vos va portar a presentar-vos com a les màximes representants de la falla. A mi me va liar el meu marit i el meu fill, perquè com sabien que Naroa anava a ser la fallera major infantil, van voler que fora jo la seva fallera major i super il·lusionant, la veritat. Pues jo ja volia ser fallera major infantil amb el meu president Àngel i vaig tindre aquesta sorpresa de que ma mare va ser la meva fallera major. Comenteu-nos quins són els vostres actes favorits, tant dins de la comissió com en la Setmana Gran de la Festa Fallera. Per mi l'acte favorit és l'acte del nomenament, perquè és com que dones el pistoletazo de salida i és quan en realitat te dones compte de que eres la fallera major de la comissió. Un somni que crec que per a totes deu de ser lo más. Per a mi és, dins de la falla, nosaltres fem tots els anys la festa del pijama, que després de sopar ens portem el pijama, ens canviem i posem música i ballem. L'acte que més m'agrada és l'acte de la correguda perquè vas còmoda, balles molt, te divertisses molt i veus tots els monuments de la ciutat que a lo millor no tens temps de veure-los tant com hi seria. Per a mi és l'ofrena, perquè me pareix un acte molt bonic de donar-li les flors a la Mare de Déu. Estem ara amb la Junta Gestora, Manolo i Cristina, i el president infantil, Àngel. Comenteu-nos què és per a vosaltres la falla Joan Ramon Jiménez. De primer, dir que siguem tres en la Junta Gestora. Hi ha una xica que no ha pogut estar així, que és Anna, i per nosaltres això, tota la vida som d'esta falla i pelear per això, per una família gran i poquet a poquet intentar pujar-la tot el més tal que pugui ser. És molt complicat, sempre tinguem obstacles, però intentem tirar avant. Hem dit que nosaltres siguem una falla molt xicoteta, però siguem com una gran família i quan vinguem els divendres a sopar al casal estem com en la família, com en casa. A mi la falla Juan Ramon Jiménez és com una família on passem molt bé tots junts. Portem uns par d'anys que ens tenien que presentar i van decidir després de tot el jaleo de la pandèmia, tirar avant i disfrutar de la festa nostra, que és més bonica que són les falles. I això, pelear i tirar avant. Primer érem 4 en la Junta Gestora l'any passat, que era Marisol també amb nosaltres, però quan s'ha presentat a fallera major ja ens ha abandonat. I siguem, com ha dit antes Manolo, siguem 3, Anaïs, Manolo i jo, i esperem fer-ho bé i treballar els 3 junts per la nostra falla. Per què t'has presentat a president infantil? Perquè sempre ho diem jo i Naroa des que érem molt xicotets. Per a mi, els actes de la comissió jo crec que són tots, però m'agrada molt el dia de la presentació per veure la cara de felicitat de les nostres falleres i representants, i en els actes de falles l'ofrena, pressupost. Jo tinc molta devoció per la Mare de Déu i a mi con l'ofrena no hi ha res, però també reconec que la Baixa de Sant Josep és un acte molt bonic i a part és un acte que sols tinguem Xàtiva. És la enveja de moltes poblacions que no tenen aquest dia. Per això Sant Josep també m'agrada molt. Des d'ací, des del casal de la falla Joan Ramon Jiménez, convida a tot el barri i a tota la població que el casal està obert i que poden vindre la setmana fallera quan vulguin. Ja ho hem dit, una falla xicoteta, però és molt amor a la nostra festa.